treballem amb els alumnes els drets humans per sensibilitzar de la situació política i social i econòmica moltes vegades que s'està patint arreu del planeta. Aquests alumnes han de tenir l'oportunitat de conèixer com pateixen algunes persones el racisme, les migracions. Aquest és el gran objectiu, que coneixin de persones que les estan patint aquestes vulneracions de drets humans. Sex trafficking of women and children in India is a big problem, with more than 3 million women and children sold into sex slavery, and 45% of them children who are as young as 3 and 4 years old. And while the problem is largely domestic in terms of women inside the country getting exploited within their country, but also there is a big problem of sex tourism, where people from other countries come to our country, not only our country but also to countries like Vietnam and Cambodia and Sri Lanka to actually ask children for sex. Entendre altres països com pot ser Nicaragua, Brasil o Mèxic, per exemple, no tenen els mateixos drets ni tampoc tenen la llibertat. M'ha servit per reflexionar, ja que molta gent pensa que sí, que el món està molt malament, però per què està malament? És la nostra culpa? Podem fer alguna cosa? I sí que podem fer, com promoure la nostra generació per poder millorar-la, ja que, malgrat no ens influeixi directament, sí que ho fa indirectament, perquè és el nostre futur. Perquè el que està passant en Mèxic, t'imagines què passaria aquí? A que ens agradaria que ens ajudessin. Doncs nosaltres hem de començar. Si alguien puede romper la cadena de la continuidad de la vulneración de los derechos, pues son los jóvenes, que hoy están siendo los protagonistas fundamentales. Por eso ellos tienen que tener el conocimiento de lo que pasa en el mundo para entender que hay un compromiso que debemos asumir y es con la humanidad. Por eso llaman derechos humanos. El compromiso no es solamente con el territorio donde uno vive, sino que sea con el mundo, porque realmente cualquier cosa que se desborde en el mundo puede llegar también a cualquier lugar distinto al que cualquier persona habita.